La meva afició pel Japis va començar quan tenia 0 anys <laughs> I, i el meu pare va començar a comprar els meus primers còmics, de Mortadelos, Mikis, i, i ja des de petit vam veure que, que m'agradava molt copiar tot el que sortia als còmics. I, i bueno, ho van, ho van potenciar, van veure que funcionava més o menys bé i quan vaig tenir una certa edat em vaig, em vaig començar a, a anar a l'escola Hosso, i vaig fer alguns cursos allà i ara sóc professor. Jo em considero més que dibuixant de còmics il·lustrador en general i he fet des d'il·lustracions de per llibres de text de mitologia hindú fins a, a còmics de difusió, de divulgació mèdica, el al meu darrer treball que és un és un àlbum pròpiament de còmic de de gènere històric i que m'ha agradat molt de molt de fer i que ha estat una experiència molt molt bona. I, i les editorials on doncs, han estat de pràcticament mitja Europa, he treballat per França, per Anglaterra, ara per fi per una editorial una mica important d'aquí de, de Catalunya. Les eines han canviat molt. Abans era tot molt analògic. Era tot el llapis, el paper, el pincell i el plomí eh, per entintar. I, I ara, cada vegada més, l'ordinador és fonamental, tant per fer... Bé, bueno, es pot fer gairebé qualsevol procés. Fins i tot tot el còmic o tota la il·lustració es pot fer completament digital i és una, és una eina gairebé imprescindible. Si no és per fer-ho tot, per fer una part o per, fins i tot per acabar el treball i enviar-ho, perquè ja no s'envien ja no físicament els originals a les editorials perquè facin els fotolits i tal, ara ja és tot en PDFs i s'envia en arxius digitals i, i queda tot eh, molt més recollit. Jo crec que el treball més important que he fet mai per una editorial de Catalunya o d'Espanya és el que acabo de fer ara tota la resta de cosetes que he anat fent en els anys que porto de professió sempre han estat per l'estranger, per França, per Anglaterra, alguna coseta per als Estats Units, però, però aquí és complicat. Ara mateix estic una mica trafegat amb tota la promoció de l'àlbum que acaba de sortir, de Lliures o morts. És l'adaptació al còmic d'una novel·la històrica que ha tingut molt d'èxit, de... que té el mateix títol, que està escrita per el Jaume Clotet i el David de Montserrat i ens van encarregar si, si podríem fer-nos càrrec d'això, de, de, de l'actació al còmic i ho vam fer els darrers sis mesos de l'any passat i ha estat un treball realment feixuc perquè bueno, no és un gènere que hagués treballat molt o, o res en el passat i va requerir una mica de... de bastant de treball de preparació i de i d'aprendre moltes coses d'història que, que jo no sabia. O sigui, jo sóc d'una generació a la qual la història de Catalunya ens la van explicar en cinc minuts. La novel·la és, la, és una mica una biografia d'un personatge real que va ser un militar, un, un Miquelet, de l'exèrcit català, i que es deia Armengol Amill, que era una mica desconegut i els, els dos novel·listes, que també són periodistes, van, van començar a investigar i van descobrir que va ser un personatge realment important i que va ser un militar bastant important de l'exèrcit català i que va, va formar part de moltes de les batalles importants que coneixem. Vaig dir, home, és un còmic històric del 1700 i tal l'hauria de fer analògic no, no, no em veia jo treballant en un còmic d'aquestes característiques eh, potser era una tonteria però, però creia que era una bona, una bona manera de, de ficar-me també en el treball de fer-lo com tota la vida i tal Futurs projectes, com que aquest àlbum acaba de sortir ara, tinc l'estranya idea de que podré fer un altre abans que acabi l'any. Probablement d'una temàtica diferent i una mica més propera a el que jo estava acostumat a fer i provar a veure si trobo algun editorial o, o potser editar-lo jo mateix, però no sé, és una, una mena de repte, no? Fer dos llibres un mateix any. A la societat a la que estem sempre Eh, necessitarem gent que ens expliqui històries de tot tipus i el còmic és, eh, jo crec que si no el millor, un dels millor, millors mitjans per explicar històries i per eh, i per difondre mites. No? És una forma de, de cultura que té un bon futur a nivell creatiu, a nivell empresarial. Continuarem lluitant, no, no passa res.